dos Jotas, una que és la Jota trencada i l'altra la Jota de moda. És així, no? És així? Molt bé. Com volia ser música. Thank you.
Deltebre, una gran ballada. Un aplaudiment i continuem. Continuem. Ara continuem en un d'aquells grups emblemàtics de les nostres trobades, també perquè nosaltres solem anar al seu poble. És un grup que ens encanta com tots, evidentment, però tots els que estan més allà del Rosselló, pues, tenim una delicadesa especial, perquè igual que ens inviten a nosaltres, a nosaltres també ens agrada molt invitar-los a ells. La Jana, tots tenim un currículum i una història molt completa, molt interessant, però per raons d'espai i temps hem de resumir-ho tot una mica. I llavors, pues, bueno, simplement us diré que és un grup que s'inicia el 2003. La dansa del poble es balla a les festes majors del dia de Sant Bartomeu, a l'agost, i a la festa del Beato Jacinto Orfanell, al mes de setembre. Cal destacar, a part dels balls i de la indumentària, que està molt ben cuidada, ells investiguen molt el tema de la indumentària i lluixen molt completament, com podeu comprovar. La Jana, un poble molt interessant i molt bonic. I unes sirenes ecològiques. Tinc constància que fan unes sirenes molt bonic. I com dia abans, el nostre alcalde té alguna rama per allà a la Jana. Senyor alcalde, tampoc no sé, no sé. Jo sí que sé que gran família con ell ve d'aquella zona. Bueno, la Jana està a punt ja. Ara veurem si els jockeys ho tenen clar. Em sembla que sí. Vosaltres esteu a punt ja? Sí? Em doneu compte de la Mellea. Ella es diu Mellea. Vale? Vinga. Thank you.
Un altre que es diu el Ball Pla de Sant Mateu. És així, no? Ho sabia jo. Ara, amb les noves variants, el Ball Pla de Sant Mateu, que me'l continuarà ballant el grup de la Jana. Grup de dansa de la Jana. El Ball Pla de Sant Mateu. Esteu a punt? Sí? Sí? Doncs bé, ara us engegarà la tarda, eh?
Molt bé, molt bé. La Jana, balladors, grans balladors, grans persones i grans amics nostres. Un fort aplaudiment per a aquests balladors de la Jana. Prou bé, germà. Prou bé, germà. Com tots. Estem preparats. Ara acaben de fer la sortida en la cua, en la cua. En la cua del ball. Aquesta és la despedida de la Jana. La Jana, company. Gràcies a la Jana. Cibells, que prepara. Adéu, la Jana. Hasta después. Ho veurem tots junts. Bé, el grup que segueix en este és el de...